però. Ja? Hola, sóc l'Octavi Dalmau. Aquest any he publicat el llibre La meva cuina del peix. La meva visió del peix, com cuinar-lo i les meves experiències a la cuina amb el peix i el marisc. La nostra cuina és la cuina de la Mar d'Amunt. És el peix de Portbou a Cadaqués i els acompanyaments són verdures tradicionals de la nostra horta. Receptes que han rebut influències de tota la Mediterrània i que en petites variacions les trobem a tota la nostra mar. Són les receptes que jo faig i no es tracta d'un refregit d'altres llocs. És la meva manera d'entendre la cuina del peix. Hi ha més de 50 receptes que corresponen a altres tantes varietats de peix i marisc que podem comprar a les peixateries del nostre entorn. És un llibre amb unes primeres pàgines divulgatives sobre les característiques dels peixos i marisc, les seves famílies i, sobretot, com tractar-los a la cuina. Què ens cal saber i com treure'n el millor partit. En definitiva, un llibre que pretès que fos instructiu i pràctic i que podeu trobar a les llibreries de Figueres, La Pluma, l'Auca i la Dolmen. Moltes gràcies. Estem segurs que quan acabi tot això, tots estarem bé i haurem après moltes coses. Moltes gràcies.